Hola, bon dia a tots i totes. Soc la Mària i vaig a la classe de 5è de l'Escola Beethoven. Us vaig a explicar un llibre que m'agrada molt. Aquest llibre es titula La dragona i la màscara màgica i l'ha escrit l'Estrella Aramon. El llibre tracta sobre una dragona que tenia pares i un germà. Aquesta dragona estava molt trista perquè quan feia foc li sortien uns nuvolets i el foc s'apagava. Però un bon dia veu una dona que es diu Maga i es troba la dragona plolant i li pregunta que què li passa. La dragona li va explicar tot. Ajudarà la Maga a la dragona a fer foc? Us animo a que el comprem i us vereneu vosaltres. Adeu, fins una altra i espero que us agradi el llibre.